Ximo Puig, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Està de visita en Gandia per a presentar este llibre que tinc així en les meues mans, una idea d'esperança, i que vostè ha qualificat com una carta dirigida a qui? No, dirigida fonamentalment a valencianes i valencians, als quals mai els agrairé suficientment la confiança per haver pogut estar president durant 8 anys i als que es desitja, com a tota la societat valenciana, el millor. No? També és cert que diu que és una carta urgent, està com redactada per algú que ha de marxar sense tindre-ho previst. Sí, d'alguna manera és així, molt bé com ho expressa. No? És una carta d'urgència per tal d'acumular i expressar aquelles primeres impressions després d'un recorregut de 8 anys en els que han passat moltes coses a la Comunitat Valenciana. Jo crec que el balanç és positiu, bueno, això al final ho han de valorar els ciutadans, però crec que ha estat positiu, objectivament, però han estat anys d'una intensitat enorme en situacions tan difícils com la de la pandèmia, en situacions tan complicades, després la guerra, la inflació, vull dir, hem hagut de fer front a situacions molt difícils. I sempre la societat valenciana ha estat responsable. I això crec que ha sofert també un procés de maduració molt positiu. Se llegeix molt ràpid el llibre, de fet, me crida l'atenció que diu que se porta a impremta la nit de Sant Joan, sí. I si les eleccions van ser el 28 de maig, està escrit en menys d'un mes o va començar el procés abans? Bueno, algunes notes ja havien abans, no? Però el procés de confecció de llibres és aquest mes, en el qual jo també necessitava d'alguna manera expressar els sentiments i les idees que havien sustentat l'acció de govern. És una acció de govern que, començant el 15, en un període d'una crisi social, d'hipoteca reputacional, d'una mena de desesperança que hi havia en la Comunitat Valenciana en aquell moment. I jo crec que en el transcurs del temps, des d'una perspectiva de recuperació, de reparació i de renaixement, hem aconseguit avançar. Està preocupat? Home, en aquests moments hi ha grans preocupacions, tenim grans preocupacions. Les primeres són aquelles que tenen que veure en les guerres a la Mediterrània, com està passant ara, tot el conflicte d'Israel i Palestina, Gaza, la guerra d'Ucrania. Vull dir, això són les grans qüestions. Després estic preocupat per Europa, no? Pel que està passant en l'accés de l'extrema dreta en alguns llocs. Malgrat que hi ha algunes bones notícies respecte a com s'ha aturat a la dreta en Espanya, en Polònia, ara també esperem que finalment en Argentina. Estic preocupat perquè l'extrema dreta està governant a la Comunitat Valenciana i tot el que significa, l'obertura de vells conflictes, aquesta mirada sectària respecte a la societat, això em preocupa fonamentalment. Hi ha un annex en aquest llibre, tampoc vull fer massa detalls perquè no vull fer spoiler, el millor sempre és llegir els llibres, però hi ha un annex així amb unes dades que si les llegeixes dius com és possible que hi hagi un canvi de govern amb aquesta realitat que vostè descriu així en aquest llibre. S'explica ja perquè el Botànic no va continuar? No ha estat per la gestió de govern. De fet, les enquestes parlaven en tot moment d'una acceptació molt alta per part de la ciutadania de l'acció de govern. Hi ha hagut altres qüestions que s'han valorat a l'hora d'emitir el vot i han tingut molt a veure en la situació d'Espanya en aquests moments, la cosmovisió política que s'havia generat, en la qual hi ha hagut qüestions que no tenen res a veure en la nostra realitat, com ara allò de que te vote chapote o la situació de la llei del sí és sí, coses que realment no tenen res a veure en l'acció de govern de la Generalitat, que han sigut molt influents, i això se veu en els postes electorals, en els grans postes electorals que s'han fet. Bé, però això, així és la política. A mi sí que em pareix que m'agradaria, no?, que cada vegada la pròpia consciència valenciana en la determinació política tinguera més força, no? Que no estiguera tan influïda com està sent influïda en aquests moments per la política espanyola. Per què el Botànic no va saber explicar-se? Vostè, que és periodista de vocació, per cert, després d'una bufetada, que també, que és periodista de vocació després d'una bufetada, com explica també en el llibre. Sí, bueno, jo mai he deixat de
tindre una mirada periodística i per això també he sigut crític en el que hem fet i he entès la dialèctica que sempre té que hi haver en els mitjans de comunicació i l'acció política. Quan veig que hi ha un seguidisme molt gran dels governs, dels mitjans, no crec que sigui això el camí correcte, no? Hi ha que fer una visió crítica i al mateix temps una visió objectiva, el més objectiva possible, el més rigorosa possible. Això és complicat també per la situació dels mitjans de comunicació que vivim, per la crisi econòmica. Però bé, dit això, jo continuo tenint aquesta vocació que va néixer, com vostè diu, d'un dia que no ens van deixar anar a veure una pel·lícula de cine allà en el col·legi i vaig tenir l'ocurrència de posar en la paret justícia i quan va vindre el capellà pues, vaig tindre que així, no per excés de valentia, sinó tot el contrari, perquè si no es castigant a tota la classe, vaig tindre que així i va pegar una sonora bofetada i em va obligar a estar durant un mes escrivint una reacció que jo vaig fer sobre el conflicte de l'Ulster en aquell moment. I gràcies a aquella bufetada i després al càstig, pues, finalment vaig descobrir que el que més m'agradava era escriure. Es complixen 100 dies ara del nou govern de la Generalitat. Com ho està fent Carlos Mazón? Bueno, jo crec que a mi no m'agrada opinar, però ho he de fer perquè no m'agrada opinar respecte al nou president, perquè entre altres coses jo vull mantenir sempre una situació de respecte a les persones i ho vaig a mantenir, no? Malgrat que, a pesar de que moltes vegades des de la dreta no se fa això respecte a lo que ha estat la nostra acció de govern. Però jo crec que no hi havia projecte per a la Comunitat Valenciana. No tenia projecte per a la Comunitat Valenciana i això se demostra cada dia. S'ha encertat en allò que s'està seguint, jo crec que és una bona notícia, que front a tota la seva idea, la idea del Partit Popular i de Vox de privatitzar la sanitat, en aquest moment s'ha aturat, almenys en part, crec que això és una bona notícia, i després tot el que té a veure amb la qüestió cultural és molt lamentable, perquè clar, quan en un govern està a l'extrema dreta no se pot esperar una altra cosa, més que la censura, més que tornar a fer un conflicte respecte al valencià. Jo això no ho puc entendre, com el president de la Generalitat intervé en la normativa lingüística. Vostès imagines en un moment que el president del govern d'Espanya anés a la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua i digués que tenen que canviar les normes. Seria un escàndol mundial. Pues això és el que s'està fent així, no? Intentar que se canvien les normes, no? Quan el que hi ha que fer en la llengua és utilitzar-la, és emprear-la, és estimar-la. I això són les qüestions que crec que ara en aquest període s'han tornat a fer un conflicte i això no és bo. Estem en aquesta sala del Palau Ducal que ens acull, en el que hi ha exposada precisament una mostra de pintures d'Esperanza Sensi, se diu La mirada simbòlica. El simbolisme, símbols en política, estan massa presents? Bueno, símbols sempre tenen la seva naturalitat, la seva pròpia virtualitat, i crec que són importants perquè a la fi necessitem d'alguna manera conceptualitzar i simbolitzar el que és una societat, el que se vol fer d'una manera conjunta. Però bé, el que no es pot fer és buscar els símbols com un efecte de confrontació entre uns i altres. Crec que els símbols han de ser fets d'unió, de cohesió, no de divisió. I el que està bé és aquesta exposició que és magnífica en tot el colorit i sobretot en tots aquests ulls d'aquestes dones que clamen esperança. No? I al final és el més important, no? que en tot moment la societat camina cap a millor. I a pesar de tots els moments de dificultat, ja dic que nosaltres vivim moments de dificultats, però res a veure en les grans qüestions que hi ha fora, ben a prop nostre, per fora. No? Així i tot, jo crec que el que no ha estat és un temps, en parlant d'aquests 8 anys, un temps que es pugui esborrar. No? Des que ja no és president de la Generalitat, què ha recuperat el Ximo Puig ciutadà en la seva vida? Bueno, moltes coses, la veritat és que he passat el millor agost de la meva vida,
i recupera sobretot la capacitat de poder llegir, d'estar amb la meva família, de... Això ha estat molt important, però ara el que es tracta també és d'anar resituant-se en el paper que ens han donat a cada un ciutadans. Nosaltres, a la fi, vam treure un bon resultat electoral, a pesar d'haver perdut el govern, vam pujar 5 punts, som l'únic, en una part de tota Espanya, el Partit Socialista va pujar 5 punts. Hem tingut, per tant, un suport major que el que teníem l'any 19. A la fi, ara, això m'obliga a tindre una gran responsabilitat en les 700.000 persones que finalment ens van atorgar la confiança. Al final, en tota la Comunitat Valenciana, a pesar de que el pes institucional en aquests moments siga molt desequilibrat, hi ha molta part que està governant el Partit Popular i Vox, però la realitat és que són 20.000 vots escassos els que hi ha de diferència entre una concepció i una altra, no? Per tant, tenim l'obligació de reconstruir un projecte obert, un projecte de centre-esquerra, un projecte valencianista, un projecte capaç d'unir des d'una visió molt més progressista que el que és el govern reaccionari que hi ha en aquests moments. I en aquesta reconstrucció on està Ximo Puig? De moment treballant com un home més allà on el pertoca i en el futur ja ho veurem. Però ara, en aquests moments, estem en un període de reposicionament. I això és el que jo vull contribuir en aquest moment. Vostè ara és el líder de l'oposició en les Corts, està també com a senador, fins i tot es parla que podria arribar a ser un futurible ministre de Pedro Sánchez, o s'ha arribat a publicar almenys. Jo no sé com viu vostè tota aquesta situació en aquests mesos que han passat. Jo ja he dit, en principi, va haver un primer moment de descans, primer lloc, fer bé la transició, crec que va ser una transició modèlica. Nosaltres, quan vam arribar al govern, no ens van deixar ni un paper. El president Fabra, amb el qual tinc bona relació, va ser amable, però paper no ens va deixar mai ni un. Nosaltres, cada conselleria ha deixat dossiers molt importants de tot allò que s'ha fet. Ens vam dir, en qualsevol cas, que estàvem a la seva disposició. Per tant, hem fet una transició democràtica com correspon a la nostra situació d'autogovern. I després, m'han vingut el mes d'agost, de vacances, de tornar a llegir, de descansar. I ara, fonamentalment, estic en aquests espais que em correspon. Per una banda, intentar refer l'alternativa a la Comunitat Valenciana. Per una altra banda, en el posicionament del Senat, participar en la política espanyola. Crec que els valencians hem de participar. Ahir vam veure que en l'acord del PSOE i Sumar hi ha una mirada valenciana molt, molt, molt clara en qüestions molt importants com l'infrafinançament o les infraestructures. I d'altra banda, també estic obrint aquest espai d'expresident, perquè això crec que és fonamental per a institucionalitzar l'autogovern. I ahir, entre altres coses, pues, en una presentació d'un llibre com aquesta, és el que crec que puc aportar, no? De dir, això que hem fet 8 anys ha servit per algunes coses i aquest llegat, que no és del president ni del govern, sinó que és del conjunt de la societat valenciana, crec que val la pena preservar-lo, perquè el diàleg, la convivència, l'afany cultural i cívic, crec que ha estat una bona posició. Però en aquests escenaris hipotètics de futur no descartem fins i tot que Ximo Puig pugui tornar a ser cap de llista del PSC. És que tot això és molt, ja ho veig de molta distància. Crec que ara estem en un moment en què, a més, la política canvia tant, com tota la vida canvia tant, que fer prediccions sempre pot ser arriscat. La meva voluntat, com dic en aquests moments, i sempre, és cooperar, col·laborar per a un projecte de progrés a la Comunitat Valenciana. I ho faré des d'on me pertoque, sense cap tipus de protagonisme més enllà del que me correspongui, perquè els ciutadans i aquells que ens recolzen vulguin, no? Però en aquest moment, ara tenim en caràcter immediat intentar que es formi govern a Espanya. Aquesta és la primera... És optimista. La primera qüestió. Jo crec que hauria de ser optimista, perquè crec que li convé a Espanya, li convé a la Comunitat Valenciana. Necessitem tenir un govern el més pront possible i que finalment se faci un govern d'acord
amb allò que han decidit els ciutadans. Els ciutadans, si ara han votat, no se'ls pot dir no, no, no ens agrada el que heu votat i ara torneu a votar per a canviar. No, no, els ciutadans han votat. I ara els polítics han de fer allò que correspon, generar un govern. És ben evident que la majoria en Espanya s'ha decantat front a un govern d'extrema dreta i de dreta. L'experiència valenciana en això i el famós acord de la servilleta i aquest abraç entre el PP i Vox va ser, de fet, resposta, va generar una resposta molt clara de la ciutadania. I la ciutadania diu que això no ho volien, però el que volien era un govern més obert, un govern de diàleg i que incorpore les forces progressistes i les forces nacionalistes. A la fi, això és el que han dit els ciutadans. I el que es tracta ara és que se sigui capaç de tot això fer possible un govern que atengui a la igualtat d'oportunitats, que atengui a tot el que són els processos d'avanç social que s'ha vingut fent en el passat i també a la qüestió territorial, que hi ha que buscar un retrobament. No hi ha una altra solució. La solució del conflicte, de la confrontació, que és el que ha passat en Catalunya, que va ser nefast, el que va ser el procés, el que va ser després el postprocés, tot això hem d'acabar. I hem de buscar les majors sinergies, la major cohesió de país, perquè tenim grans desafiaments en aquests moments que hem de superar. Per cert, en aquesta digestió que està fent el socialisme valencià de la nova situació, evidentment, com passa sempre, apareixen molts noms, Carles Fernández Bielsa, Alejandro Soler, es parla de Sagredo, de la corrent d'Ábalos, i sorprenentment mai es parla de José Manuel Prieto, que és alcalde d'una de les poblacions amb major número de ciutadans a la Comunitat Valenciana que lidera el PSOE, un dels triomfadors d'aquest 28M. Bueno, José Manuel Prieto és un alcalde magnífic i és una persona extraordinària. Jo crec que és dels valors més importants, no només del socialisme valencià, sinó del conjunt de la política valenciana. I és una persona jove amb el qual n'hi ha que comptar en el futur. I a mi, des de sobte, m'agradaria molt que tinguera un pes important en el futur, perquè això seria una bona notícia no només per a Gandia i pel Partit Socialista, sinó per a la Comunitat Valenciana. Estem ja a punt d'acabar. Vostè acaba el seu llibre amb una poesia preciosa de Lucía Sánchez Saornil, es diu Soñar, soñar siempre. Si em permet, vaig a llegir un dels paràgrafs d'aquesta poesia. Diu, todo lo amaste y todo sin medida, ¿cómo puedes sentirte defraudada si fuiste por amor crucificada con un clavo de luz por cada herida? S'ha vist un poc sacrificada la seva il·lusió, el seu esperit en el que va passar en les últimes eleccions, o en els últims 8 anys? Estaré sempre, com he dit abans, immensament agraït al poble valencià i a tots aquells que m'han acompanyat en aquest procés, en aquest projecte de comunitat, molt especialment aquells que han format part del govern, en tots els seus aspectes, però sobretot la gent. La gent ha tingut un comportament extraordinari en els moments més difícils. I així hi ha moments històrics en els que vam prendre les decisions més restrictives de tota Espanya. I gràcies a això vam treure un bon resultat i moltes persones se van salvar. Però la ciutat valenciana va acceptar aquesta situació, va ser corresponsable. En altres llocs no va ser així. I per tant, en cada, diguem-ne, moment difícil, sempre hi ha hagut aquesta llum d'esperança que ara tinc també. Si tornar a escriure aquest llibre en un poquet més de temps o rellegint-lo ara, canviaria coses? Sí, per supost. Mire, aquella gent que diu que tornaria a fer sempre el mateix, jo crec que o no diu la veritat o és molt dogmàtica. Jo crec que Keynes diu allò que si canvia les circumstàncies canvia d'opinió, no? I és veritat que en la mesura que vas coneixent més coses, vas reflexionant més, hi ha coses que podries canviar. No en la substància, perquè la substància és definir les bases del que ha estat un projecte de 8 anys i això és fonamentalment reparació, reconstrucció, redeiximent, alçament de la hipoteca reputacional. Val a dir que en aquests 8 anys no hem tingut cap cas de corrupció i veníem d'una situació en la que hi ha hagut 150 persones condemnades del Partit Popular per corrupció. Vull dir, s'han fet coses que en el futur probablement
se podran valorar amb més perspectiva. Per tant, a la fi, a mi, per supost, m'agrada que continuem en aquesta etapa, que era molt apassionant, i que és molt apassionant perquè estan tots els fons europeus per a invertir, hem aconseguit grans qüestions, com ha sigut la factoria Volkswagen, com altres millores substancials en tot el teixit econòmic valencià. Però bé, jo espero que moltes coses d'aquestes es continuïn fent i nosaltres col·laborarem perquè això siga possible. Per tant, sempre mirant la part positiva. Jo no entenc la vida d'una altra manera. Com li agradaria que recordara el Ximo Puig president? Bueno, una persona que va intentar fer el bé. Jo he intentat fer el bé, a vegades no ho he aconseguit, però ho he intentat sempre. Ximo Puig, moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies.